Bon dia i benvinguts a Nova Tinta. Avui amb nosaltres tenim Santiago Espot, president de Catalunya Acció, autor del llibre Discursos de la Nació i tertulià a diferents canals de televisió. Bona tarda. Molt bona tarda. Ja que parlem de televisió, quin programa no et perds mai? Programa que no em perdi mai, de televisió. Home, he de confessar que els informatius, fonamentalment, els telenotícies de TV3, diversos informatius de diverses cadenes, i he de confessar també que les tertúlies espanyoles d'Intereconomia i de 13TV també les segueixo sempre. Molt bé. Passem al seu costat literari. De les seves últimes lectures, en recomanaria alguna? Doncs, de les meves darreres lectures, recomanar-ne una. Sí. Els articles periodístics d'en Joan Maragall, que van ser reeditats ara fa poc per RBA, exactament. Molt bé, passem a la part musical. Si ens pot dir un grup i una cançó. Grup, cançó. Dire Straits, Sultans of Swing. Parlem de Catalunya. El seu lloc preferit, el seu racó preferit de Catalunya? Ui, n'hi ha tants de racons preferits, però per una qüestió personal, perquè en soc fill d'allà, la Pobla de Segur, i concretament la Noguera Pallaresa. Passem al seu cantó gastronòmic. Té algun plat preferit o algun aliment odiat? No, soc de bon conformar, m'agraden tot tipus de cuina. Per raons professionals he viatjat per molts llocs del món i m'agrada molt la cuina l'asiàtica, la mexicana i discutiblement la catalana. No tinc ni preferències ni hi ha cap plat que em faci especial besar. Parlem d'esports. Quin esport fa? Bé, habitualment faig ciclisme de carretera, vaig al gimnàs quan puc i m'agrada fer natació també, i quan puc m'agrada molt jugar al tenis. El futbol, que soc futbolero, havia jugat a futbol, ja l'he deixat de practicar fa molts anys. Molt bé, passem als que ens parli una mica del seu costat tecnològic. Quin mòbil té, si és iPhone o Android, o si prefereix Mac o Windows? Soc poc tecnològic, la veritat. No, tinc un Samsung Galaxy, no sé quin és aquest que està aquí al davant, no sé quin és exactament, i és un Android, no? Suposo jo, doncs aleshores aquest és el meu. I ja per acabar, en el teu llibre parles sobre la importància dels discursos. Quin creus que ha de ser l'actual discurs per a un canvi decisiu? Ha de ser un discurs il·lusionant, un discurs contundent i sobretot un discurs fet amb el cor, que arribi a tots els catalans. Moltes gràcies i gràcies per haver vingut. Gràcies.